Parlar de les altes capacitats és parlar de les intel·ligències múltiples. Quan diem altes capacitats, ja us dic que ho fem en plural i no ho fem en singular, no diem superdotació. Hi ha d'altes capacitats, perquè és el pluralisme de la capacitat, de la intel·ligència. La intel·ligència, al manifestar-se de moltes maneres, les altes capacitats, és una forma de representar aquesta forma diferent de representar-se les intel·ligències. I si féssim servir la paraula superdotació, estem reduint. Reduint a què? A un coeficient intel·lectual, que era el que hi havia per tradició. Què és un nen superdotat? Aquell que té un coeficient intel·lectual de 130 o més. I si en té 150 és un superdotat d'aupa. Aquest. I si té de 160, que també n'hi ha algun, aquest ja, deixem-lo estar, que és impossible, aquest va sol. Fals. Tot això són qüestions falses. Però per evitar la reducció i com que la capacitat intel·lectual es manifesta de moltes maneres, parlem d'altes capacitats en plural. Bé, si volem d'alguna manera entendre i valorar les capacitats de totes les persones, no només de les que en tenen poques, si és que ho entenem en termes, diguem-ne, d'observació, de conducta, com els que en tenen moltes, hem d'eliminar prejudicis. S'han d'eliminar prejudicis i estereotips que es configuren a nivell social al llarg de moltes dècades. Un nen que té dificultats no necessàriament ha de ser un nen fracassat, perquè probablement té altres àmbits del coneixement on pot ser competent, però no ho sabem després, no l'estimulem. I a l'inversa, una persona que té moltes competències, considerem que per ell mateix ja val, ja se'n pot sortir, que no necessita l'ajuda de ningú. Doncs tant el que té dificultats com el que té altes capacitats, tots necessiten de l'ajuda d'algú per intentar, primer, interpretar aquestes dificultats i donar sortida a aquestes potencialitats. Les famílies són les primeres que pateixen davant d'això. No saben com posar-s'hi. Cal escoltar les peticions d'ajut que se'ns fa des del context més immediat del centre. I si no es col·labora des del centre, amb un esperit obert, fàcilment en disposició, que hi hagi flexibilitat en la interpretació de les demandes que ens venen de les famílies, que siguem curiosos en valorar, en estudiar, en observar els comportaments d'aquells alumnes, per veure que al darrere d'aquell comportament s'hi poden estar amagant altres coses, com poden ser tenir uns talents, tenir unes capacitats, tenir unes condicions intel·lectuals millors. Estem parlant d'inclusió. El nostre sistema educatiu, i seguint les polítiques educatives a nivell europeu, ha optat per la inclusió. La inclusió significa l'atenció des del marc institucional a tot l'alumnat, amb independència de les seves condicions. Amb la inclusió escolaritzem aquells nens que escolaritzaríem si no tinguessin les dificultats i els problemes que a vegades tenen. Per tant, amb la inclusió s'atén a tot l'alumnat. No hi ha un marc regulador en relació a les capacitats dels nens. És a dir, imagineu-vos per un moment que vosaltres aneu a la botiga a comprar roba i tota la roba és de la mateixa talla per als que teniu entre 20 i 30 anys. Totes les senyores que tenen entre 20 i 30 anys, totes tindran la mateixa talla i s'han de posar la mateixa roba. Això és el que es fa en el sistema educatiu, agafant tots els nens de 6 anys i posant-los junts a primer. Els de 7, tots junts a segon, sense estimular possibilitats diferents, que n'hi ha possibilitats diferents per atendre'ls també en funció del seu ritme d'aprenentatge i de les seves capacitats, no només per edat biològica, sinó per edat també mental. Urgeix, per tant, regular tot això. Urgeix treballar més el tema de la formació. El tema de la formació, tant la inicial, la que es dona a les universitats, com la posterior, la que es dona a nivell de formació permanent, urgeix treballar totes les situacions que permeten que un alumne pugui manifestar graus diferents de comportament i de conducta intel·lectual. I, per tant, formar per observar el rendiment escolar, per observar les capacitats cognitives, per observar els processos mentals que hi ha al darrere d'una resposta, per intentar descobrir quines són les habilitats que té cadascú
i perquè cadascú, dintre del seu camp d'habilitats, pugui manifestar tot el que té dintre i, per tant, se senti satisfet amb ell mateix. I la detecció, ajudar a la detecció primerenca. És molt important tenir pautes d'observació, ser molt curosos i ser molt rigorosos en l'observació inicial, observar molt bé des dels primers anys, sobretot a l'educació infantil, quines són aquelles conductes que poden ser necessitades d'una atenció i d'un ajut, tant per als que van malament com pels que van també molt bé.